està aquest apartat pensat pels socis i sòcies. Vosaltres entreu amb temps alguna proposta, i ara que ja no ens tornem a veure fins al dia 10, tindreu molt de temps per entrar-hi, i quan se us acudeixi alguna proposta ens pot anar bé per nosaltres, cliqueu a sobre de l'adreça electrònica i ens feu suggeriments. O sigui que ara us demanem deures. Jo ja acabo i té la paraula Francesc Bellmunt. Gràcies. Bona tarda a tothom. Se'n sent bé? Sí, no? En primer lloc, donar novament les gràcies a l'aula d'Extensió Universitària d'Argentona per haver organitzat aquesta xerrada i per suposar a tots vosaltres per estar presents avui aquí. Bé, avui us parlaré d'una història que fins no fa gaire havia estat oculta. De fet, quan jo vaig fer la carrera d'Antropologia Cultural, a mi encara em venia en la moto que Cristòfol Colón i els seus homes van ser els primers occidentals en arribar al continent americà. I la història dels vikings, de la seva arribada a Amèrica, doncs no se sap des de fa gairebé, podríem dir, uns 20 anys, 25 màxim, no? I això ha estat perquè moltes vegades la història s'interpreta o s'escriu sota interessos polítics, socials i econòmics, i això ha fet que, per exemple, molts historiadors pensessin què queda millor, dir que un poble civilitzat, digues els espanyols, van arribar al continent americà sent els primers occidentals en fer-ho, o un poble bàrbar, com per exemple els vikings, que ho van fer 500 anys abans. De totes maneres, jo tinc els meus dubtes, no és que tingui els meus dubtes, jo ho tinc molt clar, considerar qui realment va ser el bàrbar i qui realment va ser el civilitzat. Entre altres coses, perquè els espanyols van provocar en 300 anys un genocidi cultural de 90 milions de persones. Superior, per exemple, al que va succeir, malauradament, a l'època dels nazis. I, en canvi, els vikings van arribar a Groenlàndia, van arribar al Labrador, i el que volien era evolucionar com a poble, com a cultura, no buscaven la lluita, sinó viure d'una forma pacífica. I això és el que realment va passar. Però, de totes maneres, jo us explicaré la història i després que cadascú es tregui la seva pròpia conclusió de qui realment van ser més salvatge i qui no, i realment si els vikings, fins no fa gaire, no es mereixien almenys l'honor d'haver estat els primers occidentals en arribar al continent americà. La xerrada la dividirem en 3 parts. La primera part el que explicaré és com es va poblar l'Àrtic nord-americà, perquè ens situem, i sobretot em centraré en el cas de Groenlàndia, que és el lloc on passa tota la història que us explicaré. I la segona part estarà basada sobretot i centrada en l'arribada dels vikings a Groenlàndia, com van anar evolucionant, com vivien, quins són els problemes que es van trobar. I la tercera part, doncs, el que faré és intentar explicar-vos el perquè de sobte els vikings van desaparèixer. A dia d'avui encara no se sap què va succeir a Groenlàndia fa 500 anys, però la qüestió és que els vikings van desaparèixer per sempre en aquesta illa. Jo us exposaré les diferents hipòtesis que hi ha, però que sapigueu que realment a dia d'avui encara no se sap gaire. Abans de començar la xerrada, a mi m'agrada molt fer-ho això al començament, sobretot quan a vegades estem parlant de pobles que malauradament la informació que ens ha arribat no és correcta, doncs el que acostuma a fer és treure mites. I en aquest cas hi ha un gran mite dels vikings que hem de derrumbar, hem d'oblidar perquè no és cert. Els vikings no portaven banyes als seus barrets. Banyes podien portar, però d'una altra mena, però no en els seus barrets. Com podeu veure, aquí teniu un viking sense les banyes al barret. I ara em preguntareu, i llavors per què veiem que ho hem vist que els vikings portaven banyes als seus barrets? A veure, tot va ser que resulta que quan els vikings a les portes de casa seva normalment posaven unes banyes que acostumaven a ser de ren. Es posaven allà, les penjaven. Llavors, quan el viking arribava a casa i volia fer l'amor amb la seva dona i no volia que l'estorbessin, agafava i penjava el barret en la banya
Estava penjant a la banya i entrava. Llavors, la gent, quan passava per allà, ja sabia que no s'havia d'estorbar. Clar, això és el que realment era. El problema és que després els creadors de la sèrie de dibuixos animats Vicky el Vikingo això ho van extrapolar i li van fotre les banyes als vikings. Però, ja dic, aquest és l'origen, però realment això, no portava banyes. Comencem. Com es va poblar el continent, diguéssim, nord-americà i en aquest cas l'Àrtic? Tot va començar fa 4.500 anys, quan un poble paleoesquimal procedent de Sibèria ens creua l'estret de Bering i s'estableix a la zona d'Alaska. Fa 4.500 anys va haver-hi un període d'escalfament global del planeta que va afectar l'Àrtic i fa 1.000 anys també. És més, en aquests dos períodes feia més calor a l'Àrtic que no pas ara. Aprofitant aquests períodes d'escalfament climàtic, aquests pobles paleoesquimals van marxar cap a l'est, poblant Canadà fins a arribar a Groenlàndia. De fet, des d'aquí, fent això així, fins a arribar aquí, es calcula que van trigar aproximadament uns 100 anys. Clar, no anaven ni amb moto de neu ni tot això, moltes vegades anaven inclús caminant. Groenlàndia es va poblar en 3 fases diferents. La primera, aquesta que he explicat, la de fa 4.500 anys, i ens arriba una cultura que s'anomena Independència 1 i s'estableix a la zona nord del país. I després, al mateix temps, ens arriba una cultura anomenada Sakha, que acaba poblant tot el que és a l'oest, sud i est de la illa. Direu, Independència 1, què passa, que eren independents? O Sakha, què vol dir això? Bé, els arqueòlegs tampoc es maten molt i el nom d'Independència 1 és perquè les primeres troballes van ser localitzades al fiord Independència. I les primeres troballes de la cultura Sakha van ser localitzades en un lloc que es diu Sakha. Ja està, ja es queden tampats. Aquestes dues cultures van desaparèixer cap a l'any 800 abans de Crist com a conseqüència d'un nou escalfament global, un nou refredament. Perquè sempre la història diu que hi ha un refredament i hi ha un escalfament. Refredament, escalfament. Uns anys després ens arriba un nou poble. Encara continuem abans de Crist i ens arriba un nou poble procedent d'Alaska, passant pel Canadà, que es diuen els Dorset, i acaben poblant tot el que és l'oest, sud i est de la illa, el mateix que la cultura Sakha, el mateix espai. I ens arriba una nova migració al nord que li posa Independència 2. Si ja teníem la 1, doncs ara li posem la 2. I aquests també van desaparèixer per un nou refredament climàtic. I finalment tenim la tercera migració, que és la que realment ens interessa i que molts historiadors han comès nombrosos errors. Ja estem a la nostra era i ens arriben novament els Dorset, procedent del Canadà, i ens poblen el 750 després de Crist, poblen tot el que és Groenlàndia al nord. Cap a l'any 985, és a dir, uns 200 i pico anys després, ens arriben els nòrdics, els vikings, i s'estableixen al sud de la illa. I en l'any 1100 ens arriba un nou poble procedent d'Alaska passant pel Canadà, que s'anomena Thule, i que acaben poblant part de Groenlàndia. Què vol dir això? Vol dir que en el segle XII a Groenlàndia hi vivien 3 pobles, 3 cultures, els Dorset, els Thule i els vikings. I així ho van fer durant gairebé 200 o 250 anys més. Quin és l'error que cometen els historiadors? Doncs l'error que cometen és que molts d'ells diuen que quan els vikings van arribar a Groenlàndia es van trobar amb els inuit, els coneguts amb el tema despectiu d'esquimals. Doncs mentira, perquè quan van arribar els nòrdics a Groenlàndia no existien els inuit, i quan van desaparèixer els nòrdics de Groenlàndia continuen sense existir. Per tant, els únics pobles que hi havia convivint amb els nòrdics a Groenlàndia, que quedi clar, eren els Dorset i els Thule. Res d'ahir. Molt bé, fa aproximadament uns 15 anys un arqueòleg danès,
acaba d'arribar al seu despatx, li havien posat un despatx nou, i això què fas quan arribes a un despatx? El primer que mires són els calaixos, no? A veure si algú s'ha deixat alguna cosa. I va obrir un d'aquests calaixos i es va trobar uns cabells. I va veure de seguida que aquells cabells eren molt antics. Els va portar a analitzar i a través de l'anàlisi d'aquests cabells van arribar a la conclusió que pertanyien a un ésser humà de més de fa 4.500 anys i que, a més, per les restes que havien trobat, estava localitzat al nord de Groenlàndia. Què vol dir això? Vol dir que aquest senyor, molt probablement, va arribar abans que totes aquestes cultures que us he explicat. Encara avui dia s'està analitzant i se li està intentant posar nom a aquesta nova cultura. De moment sabem que la independència avui la SACAP van ser les primeres, però és possible que dintre d'uns anys parlem d'una nova cultura anterior a totes aquestes. I amb les noves tecnologies, què van fer? Doncs, gràcies a aquestes tecnologies, amb els cabells que tenien, van ser capaços de reconstruir la imatge de la primera persona que va arribar a Groenlàndia. Aquí el tenim. Li han posat el nom d'Inuk, que és Inuit, però en singular. És a dir, ésser humà. Respecte a la independència o independència 2 que hem parlat abans, resulta que els experts consideren que són les dues cultures que han patit les condicions més extremes de tota la història i que han estat uns éssers humans que han aconseguit no només sobreviure, sinó a més adaptar-se durant gairebé 700 anys. Ja em direu, i quines són aquestes condicions extremes? Doncs menys 100 graus de temperatura mitja anual. Menys 100 graus. Mireu, això vol dir que a vegades podien arribar als 150 graus sota zero. Penseu que la temperatura més baixa enregistrada actualment és de 96 sota zero a l'Antàrtida. Jo hi he estat a 69 sota zero, és la foto que tinc al WhatsApp, per recordar-me que ni tan sols m'haig d'apropar a aquesta temperatura. I a menys 69 us dic que és... O sigui, no hi ha qui ho aguanti. I perquè us feu una idea, el límit entre el que és realment fred i no fred són menys 30. Què passa a menys 30 graus sota zero? Doncs a menys 30 graus sota zero, si agafes un got d'aigua com aquest i el llences a l'aire, abans que toqui el terra ja s'ha congelat. Si vaig agafar i em faig un te o un cafè calent i el deixo un moment al terra per anar a buscar sucre, quan torno ja tinc un glaçó. Això és el que és menys 30 graus sota zero. Doncs imagineu-vos menys 100. Un horror. Per què van desaparèixer aquestes cultures? Doncs precisament perquè encara va fer més fred i ja no ho van poder suportar. I van acabar morint. Després també hem parlat dels Dorset, o també coneguts en les llegendes dels Inuit com a Tuni. Qui eren aquests? Doncs aquests són famosos perquè van ser els creadors de l'iglú de neu. No van ser els Inuit, van ser aquests senyors. I aquests senyors sempre se'ls ha representat com gent tonta, gegant i molt lletjos. I direu, i tot això és com se sap si aquesta gent estava fa 3.500 anys a l'Àrtic? Doncs per les màscares que els van deixar, que són lletges i monstruoses. Se sap per això. Mentre els Dorset els teníem vivint a Groenlàndia, a Europa apareix un nou poble, els vikings. Els vikings, com nosaltres ens podem imaginar, és a dir, gent que anava conquerint nous territoris, gent que creia a Odin, que era el déu suprem, que creia en Thor, el déu de les tempestes, etc., doncs van durar ben poc. És a dir, del 793 al 1066, és a dir, no van durar ni 300 anys. I de vikings teníem a Noruega, a Suècia i a Dinamarca. Quin eren els més ferotges? Els suecs i els danesos. Quin eren els més pacífics, per dir-ho d'alguna manera? Els noruecs. Què va passar el 1066? Per què el 1066 van desaparèixer els vikings, com nosaltres coneixem en el cas d'Europa? Doncs perquè aquí, a Stamford Bridge, on està el camp de futbol del Chelsea pels aficionats, doncs allà va haver-hi una batalla. Una batalla on van guanyar els anglosaxons i van derrotar els vikings. I a partir de l'any 1066
els vikings es van cristianitzar i a partir d'aquell moment se'ls va conèixer amb un altre nom, normands. No heu sentit parlar dels normands? Doncs els normands són els vikings cristianitzats. És la gran diferència. Com veieu, tant els danesos com els suecs van arribar inclús fins al nord d'Àfrica, fins al Mar Negre, etc. Però hi ha dos grans migracions que són molt curioses. Les dues van sortir de Suècia i un grup suec va anar cap a l'est, va arribar a un lloc i allà va canviar de nom i se van acabar anomenant-se Finn. Finlàndia deu el seu nom a aquest poble que es deia Finn. I un altre grup, també suec, va anar encara més cap a l'est, va arribar a un territori i va canviar el seu nom. I va passar-se a anomenar rus. Per tant, ja sabeu d'on ve la paraula Rússia, no? D'aquests vikings. Tots aquests, tant danesos com suecs, què feien? Arrasaven en tot el que es trobaven pel mig, mataven a la gent, robaven i se'n tornaven cap a casa. Us recomano, per si no l'heu vist, perquè està molt ben feta, la veritat és que al detall, la sèrie Vikings. Està molt bé. Van per la 5a temporada, però és una manera també d'entendre com eren els vikings, com pensàvem, el tema de la navegació, realment és una sèrie extraordinària, molt recomano. Jo no us parlaré d'aquests danesos i d'aquests suecs, sinó en qui em centraré són amb aquests noruecs, que un dia es van cansar d'estar pagant tributs al rei Harald i van decidir marxar. I van decidir marxar cap a on? Cap a l'oest. I així és com van arribar a Islàndia. Aquí és on comença, pròpiament dit, la història dels vikings al continent americà. Van arribar cap al 1870 i es va començar la colonització. Em direu, i tot això, com se sap tota aquesta informació, com la tenim? A part de les troballes, clar. Doncs perquè els vikings van escriure el que està considerat els millors manuscrits medievals de la història. Les sagues. Les sagues les podeu trobar a les biblioteques, estan traduïdes al català i al castellà. I hi ha les sagues dels groenlandesos, les sagues dels islandesos, la saga d'Erik el Vermell, de Gunnthorn, etc. I aquestes sagues són escrits històrics. L'única diferència, o el problema que hi ha, és com succeeix en el cas de la Bíblia, que van ser escrits a posteriori dels fets. Amb la qual cosa, moltes vegades, d'un mateix fet tenim diverses interpretacions. Doncs bé, arriben a Islàndia i li posen el nom a la illa de gel. Clar, no sé si heu estat a Islàndia, però sí, hi ha gel, però també hi ha foc, és a dir, hi ha volcans. S'estableixen en aquesta zona, Eristandir, que està al nord-oest d'Islàndia. Jo no sé si teniu previst anar a Islàndia, és molt recomanable, encara que ja està molt massificat, rep més de 3 milions de persones a l'any i només tenen 300.000 habitants. O sigui, com no posin el peu, deixin de posar el peu a l'accelerador, no sé com acabarà. Doncs resulta que aquí és on va començar la colonització d'Amèrica i és un lloc que us recomano que aneu. Entre altres coses, perquè aquí hi ha una pobra dona que es passa tot el dia esperant que els vinguin els turistes per ensenyar-los la casa on va viure el famós, que ara en parlarem, Erik el Vermell. I no hi va ningú. De fet, les dues vegades que he anat, jo era el tercer turista que veia en tot un estiu i era del mes de setembre. Imagineu-vos. Però realment és molt recomanable anar aquí perquè és molt maco i a més també li farem un favor a la senyora, que a més es vesteix de forma tradicional, et dona una sopa vikinga i tot això, i ho fa molt bé, fa una mica de teatre i tot això, és molt recomanable. Molt bé, doncs com dèiem, aquí va estar Erik el Vermell amb la seva família. Erik el Vermell és probablement el viking més conegut de tots. I aquest senyor vivia amb la seva família, ell era granger, i un dia va assassinar una persona. I en aquella època l'assassinat es pagava amb l'exili. Per tant, havia de marxar 3 anys d'Islàndia. Resulta que ell havia llegit en una d'aquestes sagues que us he explicat que un navegador anomenat Gunnthorn, uns anys abans, això va passar en el 982, doncs uns 50 anys abans, més o menys,
havia localitzat una terra cap a l'oest, però no va arribar a trepitjar-la, va veure unes muntanyes. Precisament la muntanya més alta de Groenlàndia actualment es diu Gunghorn, en honor a aquest navegador nòrdic. Llavors, Erik el Vermell va dir: molt bé, m'haig de marxar d'Islàndia, per suposat, no tornaré a Noruega, doncs me'n vaig cap a l'oest a veure aquestes muntanyes que va veure a Gunghorn mig segle abans. Total que se'n va anar. En el 982 se'n va anar cap a Groenlàndia i ell havia llegit a les sagues que al camí es trobaria ossos polars vius, serps marines gegants i fusta a la deriva. I les tres coses les va trobar i van ser registrades en aquestes sagues. Va arribar a Groenland, va arribar a una illa, una nova terra, la va recórrer durant 3 anys i al cap de 3 anys, quan va ja acabar l'exili, se'n van tornar a Islàndia. I va dir: ei, nois, he trobat una nova terra i li he posat el nom de Terra Verda. És el que significa Groenlàndia. Groenlàndia és terra verda. És a dir, el nom d'aquesta illa és en honor d'Erik el Vermell que li va posar. I la gent: oh, una terra verda, fantàstic, t'acompanyem. Total, que 25 vaixells van acompanyar a Erik el Vermell i els seus homes, dels quals 14 van arribar a Groenlàndia i 11 o bé es van enfonsar o bé van tornar a Islàndia. Una de les coses que sempre els historiadors i arqueòlegs s'han preguntat és: quan fa mal temps, com s'ho feien els vikings fa 1000 anys per navegar? Si feia mal temps, no podies veure res, no podies orientar-te per les estrelles, ni pel sol, ni per la lluna. I a les sagues es parlava d'una pedra que era com una mena de brújula. Fa 5 anys, amb un vaixell anglosaxó que es va trobar al canal de la Mànega, es va localitzar una pedra vikinga. És una pedra que s'anomena la pedra d'Espat, aquesta d'aquí, que és doblement reflectant i que fa que si està tot ennuvolat, tu agafes aquesta pedra, l'orientes cap al cel i t'indica el punt més lluminós. Sigui el sol, sigui la lluna o sigui l'estrella polar, per exemple. Amb la qual cosa, a través d'aquesta pedra, els vikings podien orientar-se quan feia mal temps. Molt bé, arriben a Groenlàndia i nano ens has pres el pèl. Perquè de veure, això no en té res. Però ja estaven a Groenlàndia, doncs anem a viure-hi aquí. Total, que es van establir a la zona de Brattahlid. Aquí és on es va establir Erik el Vermell i els seus homes inicialment en el 985. Després es van establir 2 assentaments més. A l'occidental, que està al costat de la capital de Groenlàndia, Nuuk, que és la capital més petita del món, 14.000 habitants i l'única que no té aeroport internacional. I una altra a l'oriental que està més al sud, que és on estava Brattahlid. Entre els 2 assentaments, durant 500 anys, que és el que van viure els vikings a Groenlàndia, aproximadament, hi van arribar a viure 5.000 persones, que no està gens malament, per ser el lloc que era. Però abans de parlar-vos d'aquests 2 assentaments de Groenlàndia, us vaig a parlar d'un senyor que realment, per culpa d'Erik el Vermell, se l'ha oblidat, però té molta més importància, jo crec, que el propi Erik el Vermell. Després parlarem de totes les granges, però parlaré d'aquest senyor, Erik el Vermell. Erik el Vermell tenia un fill que es deia Leif Erikson. Si alguna vegada veieu el nom Erik i al costat Son vol dir fill de. Per tant, Erikson vol dir fill de. Leif Erikson i el seu pare, quan van arribar a Groenlàndia, es van trobar que tenien un problema. Bueno, un no, 2. La primera és que no hi havia ferro. I la segona és que no hi havia fusta, perquè a Groenlàndia no existeixen els arbres. Què fem ara? Com construïm les cases? Com fem les eines? Llavors, Leif Erikson va dir: mira, jo he sentit parlar que encara més cap a l'oest podem trobar noves terres. Ens anem cap allà a veure què trobem. I inicialment el pare, Erik el Vermell, havia d'acompanyar el seu fill en aquesta expedició. Però resulta que just abans d'arribar al vaixell va i es cau del cavall. I això donava mala sort.
Amb la qual cosa, Eric el Vermell li va dir al seu fill, mira, fill meu, continua tu, jo em quedo aquí, que si no donarem mala sort a aquesta expedició. Total, que Leif Erikson i els seus homes marxen, se'n van fins al que avui es coneix com la illa de Baffin. Aquí li posen el nom de Helluland, que significa la terra de les pedres planes. Aquí van trobar ferro. Baixen fins al Labrador, li posen el nom de Markland, que significa la terra dels boscos. Aquí van trobar fusta. I finalment acaben arribant en l'any 1000 a Terra Nova, que li van posar el nom de Vinland, la terra de les vinyes. I aquí es van establir. Es calcula que van arribar aproximadament uns 30 homes en aquesta expedició i van construir granges, com estaven fent també a Groenlàndia, i es creu que aquestes granges són la que es troben a l'assentament arqueològic anomenat Lands of Meadows, que està a Terra Nova. Suposo que heu sentit parlar d'UNESCO i dels patrimonis de la humanitat famosos. I suposo que sabeu... Sí, no? No heu sentit parlar? Doncs, i sabeu que quan una cosa la declaren patrimoni de la humanitat, fiquen diners. Però em sap greu que l'UNESCO no fica diners si no veu que hi hagi un benefici. És així? És així. Què passa? Doncs resulta que Lands of Meadows va ser declarada Patrimoni de la Humanitat per ser el primer assentament europeu en continent americà. Mentira. No és el primer assentament europeu en continent americà. El primer assentament europeu en continent americà està a Groenlàndia, es diu Brattahlid, que ho veurem després, que és on va arribar inicialment Eric el Vermell i els seus homes. A més, aquí només van estar 10 anys. Per què? Doncs perquè Leif Erikson va cometre un error, va portar molts homes i poques dones. I els homes van barallar per les poques dones que portaven. Doncs 10 anys. Sabeu quants anys van estar vivint els vikings a Brattahlid? Gairebé 500. És que no hi ha color. Ja diu, Francesc, llavors per què han declarat això Patrimoni de la Humanitat? A veure, a part de jo, el Marc i algun altre més, quanta gent va a Groenlàndia? Gairebé ningú, no? I quanta gent va al Canadà? Més gent. I al Canadà al costat de quin país està? Estats Units. Per tant, aquí hi ha diners, a Groenlàndia res. I què passa? Doncs que han muntat una mena de parc aventura, que passegen amb una barqueta, que et donen menjar, bla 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 bla. I tot per què? Perquè s'obtingui benefici. Però no és just, perquè hauria de ser Brattahlid el patrimoni de la humanitat. Comentant anecdòticament, aquí va néixer el primer europeu, li van posar el nom, el primer europeu en continent americà, li van posar el nom de Snorri, però, com ja us he dit, només van estar 10 anys i se'n van tornar. Se'n van tornar cap a Groenlàndia. A part, també, en els darrers anys van tenir conflictes amb els natius que hi havia pels voltants, sobretot els Montagnais i els Algonquins, i van decidir tornar un altre cop a Groenlàndia. I se'n van anar a Brattahlid, que és on estava Eric el Vermell. Leif Erikson va arribar a l'estiu, Eric el Vermell va morir aquell hivern i, per tant, Leif Erikson va passar a ser el comandant de les colònies vikingues a Groenlàndia. Anem a veure una mica com era Brattahlid, el que hauria de ser Patrimoni de la Humanitat, i aquí, per exemple, veiem coses curioses com una església, una altra església, veiem uns estables, ara ho parlaré tot. Tot això és de Brattahlid. Però comencem primer amb la capelleta. Aquesta capella té una història curiosa. Resulta que Leif Erikson, abans de fer aquest extraordinari viatge al Labrador, en l'any 1000, va tornar a Islàndia. I quan va tornar a Islàndia va conèixer el cristianisme. Es va enamorar del cristianisme, va tornar a Groenlàndia i els va cristianitzar tots excepte un. Us imagineu qui? El pare. El pare, l'Eric el Vermell, va dir ni hablar. I llavors la dona d'Eric el Vermell, la Theodrin, li va dir molt bé, ni hablar, pues ni hablar de sexo. O sigui, s'ha acabat el sexe. Llavors, Eric el Vermell, com era molt bon negociant, i de fet ja havia enganyat a tota aquesta gent per anar a Groenlàndia, una terra verda, doncs li va dir, mira, fem una cosa, jo construeixo una capella perquè puguis fer els teus cultes i a canvi em treus aquesta prohibició. I ella va dir, vale, i ja està. I aquesta és la reconstrucció de la capella que li va fer Eric el Vermell a la seva dona
on dins podem veure la creu cristiana. Diuen les sagues que en el darrer moment en què Eric el Vermell va morir, es va convertir al cristianisme per donar-li la satisfacció a la seva dona i també al seu fill. Com eren les cases dels vikings a Groenlàndia anomenades langeles? Eren aquestes cases aquí, direu, ui, aquí hi ha fusta. Sí, ja en parlarem d'on la van treure al final. Però eren bàsicament fetes de fusta i torba. En l'interior hi havia un saló pel mig, on estava la llar de foc, la gent dormia aquí als costats, i aquí teníem el tall, al fons de tall. Aquí podien arribar a dormir unes 12 persones, més o menys. Si sortim de la casa, ens arribem als magatzems estables. En els magatzems estables, direu, magatzems estables per què, els estables? Doncs perquè els vikings que van arribar aquí eren grangers i van portar vaques, cavalls, ànecs, porcs, de tot, conills, ovelles, cabres, de tot va portar. El que passa que després va acabar com el rosari de l'Aurora, ja ho parlarem això. I aquí és on els tenien. En el mes de maig, els animals anaven a pasturar. I llavors els vikings s'aprofitaven per plantar el fenc, una mena de fenc. Quan arribava l'agost, recollien aquest fenc, al setembre recollien els animals de les muntanyes, els ficaven en estables i des de setembre fins a maig, en aquests estables, aquests animals menjaven aquest fenc que havien estat plantant durant l'estiu. Al costat d'aquests estables, a Bratary, hi ha una església, que abans hem vist en el mapa, del segle XIV. En aquesta església, fa 15 anys es va fer una gran troballa. Una fossa comú on hi havia 3 cossos. A l'edat mitja, quan enterraven algú al costat de la paret d'una església, significava 2 coses. Una, que aquella persona era important, i 2, que l'estaven preparant pel dia del judici final. Doncs bé, van exhumar aquests 3 cossos i van saber que es tractava dels cossos d'Eric el Vermell, la seva esposa Theodit i Leif Erikson, el fill que van tenir tots dos. Van tenir 3 fills més, però el més famós va ser Leif Erikson. I aquest és el cos d'Eric el Vermell. Diu, home, no està malament per fer que fas 1000 anys. Bueno, és que ja fa molt de fred i s'ha conservat. Però després encara veureu unes mòmies que s'han trobat que encara es conserven millor. Una de les coses que també va sobtar als arqueòlegs és que al voltant de l'església hi havia altres tombes i de forma sorpresiva van veure que aquells esquelets, aquelles restes demostraven 2 coses, que els vikings havien tingut una baralla amb no se sap qui i que havien practicat el canibalisme. Després parlarem d'això. De moment jo us ho exposo i després ja farem el tren de costes. Tot aquest és l'assentament oriental. A l'assentament oriental van arribar a haver-hi fins a 400 granges que s'han localitzat a dia d'avui. En l'occidental va estar més en un 80 i en l'època de màxim esplendor de les colònies vikingues 2.500 persones hi van viure entre els 2 assentaments. Encara que, com he dit abans, en total 5.000. De tots aquests assentaments, ara parlaré primer de Herofnes i després de Garda. Herofnes. Per què és important Herofnes? Perquè al veure que continuaven sense tenir ni fusta ni ferro, els vikings van decidir negociar amb Europa i van dir, mireu, nosaltres us portaríem el falcó gerifó, que és el falcó més gran del món que es troba a Groenlàndia, el falcó viu, us portarem ossos polars vius, us portarem els ullals de la morsa, us portarem pell de foca i a més us donarem la dent del narval que és marfil. El narval és una balena, sembla com que té un unicorni, que realment és una dent i només la tenen els mascles, aquesta dent. I Europa va dir, val, a canvi nosaltres us portarem fusta i ferro. I Herofnes era l'entrada i sortida de mercaderies de Groenlàndia cap a Europa i a Grècia, i des de Grècia. Herofnes, a més, té coses molt curioses, com per exemple aquesta. Un ardor. Què és això? Això són unes termes d'aigua calenta. L'aigua aquí està a 38 graus. I tu te banyes en aquestes aigüetes, calentet, mentre veus com passen els icebergs. Fins aquí molt bé. Però què succeeix?
Doncs que com el terra és sorra, allò que t'agafa ganes amb els dits de peu de començar a remenar. Doncs si comences a remenar, no ho facis perquè s'acongelaran els dits del peu. Per què? Doncs perquè resulta que sota d'aquestes termes hi ha una placa de gel que està permanentment congelada i que s'anomena permafrost i que està per tota la illa. Ja em preguntareu, com pot ser que unes termes d'aigua calenta, amb una illa que no hi ha activitat volcànica, estigui sobre una placa de gel? És impossible. Doncs és possible. I per què? No ho sabem. Els geòlegs encara ho estan investigant, però no entenen com pot ser que tu vagis en aquesta terme, comences a remenar amb els dits i se t'aculli que acaba congelant els peus. Si algun dia ho descobreixen, no us preocupeu, que jo vindré aquí i us ho explicaré. Més coses. Aquí, a més, Kerovnes és un lloc espectacular. Aquí és una de les meravelles del món àrtic. És el fiord de Tassermiu. Això és mar, això és llac. Els punts vermells són poblats o granges dels vikings. I comentar que Ketil, que porta el nom d'aquesta muntanya, va ser el comandant preferit d'Erik el Vermell, i Erik el Vermell el que va fer va ser regalar-li aquest fiord. A més, aquest fiord és espectacular perquè fa 150 km de profunditat, però és que al final d'aquest fiord ens trobem amb una paret d'una glacera de 1.350 metres d'alçada. Riete Perito Moreno. Aquí teniu aquesta glacera que precisament fa 5 anys es va desprendre tot aquest tros, que són aproximadament uns 800 metres, i quan va caure l'aigua va provocar un tsunami de gairebé 20 metres. Afortunadament no va morir ningú, però hi ha un poblat que està a 40 quilòmetres d'aquí que ho podia haver patit. Deixem Tassermiu i ens anem a Gardar. Quina importància té Gardar? Doncs que Gardar va ser el centre religiós de la colònia vikinga. Aquí és on es va establir el primer arquebisbe, el 1261, i aquí després van haver-hi 12 arquebisbes més, tots formats a Europa. Aquesta és la catedral de Gardar, perquè aquí està l'arquebisbat, i diu, home, aquí només es veuen el dinter i poca cosa més. Clar, és que si està fet de fusta i torba, s'ha fet malbé i l'únic que ens ha quedat és la pedra. És l'única cosa que ens ha quedat aquí. Aquí podem veure l'entrada de la casa de l'arquebisbe. També, per exemple, podem observar el canal de reg, on anaven els animals i les persones. I aquí, per exemple, anem a una altra granja, que és la de Havelsey, perquè aquesta, com podeu veure, a diferència de les que hem vist abans, és la que més conserva. Però la importància d'aquesta granja no és perquè sigui la que més conserva, és perquè aquí es té la darrera notícia escrita dels vikings a Groenlàndia. El 14 de setembre de l'any 1408 es va celebrar una boda. Es van registrar una d'aquestes sagues i a partir d'aquí ja no es va tornar a saber més dels vikings. Van desaparèixer per art de màgia. Després ja explicaré a veure què és el que va poder passar. Però sobretot és important saber això. 14 de setembre de 1408 i a partir d'aquí ja la història vikinga a Groenlàndia deixa de ser història. Al costat de Havelsey, fa ja uns anys, vaig localitzar aquesta tomba vikinga. Vaig enviar les coordenades del GPS, les fotos, la marca del mapa, a les autoritats groenlandeses. Han passat ja uns quants anys, encara no van dir res, però és que ja a Groenlàndia van casco al seu ritme. Sembla que el temps estigui aturat. Espero que abans que en jubili em diguin alguna cosa que hem trobat aquí. Però això es troba molt habitualment si et surts dels circuits normals, doncs pots trobar aquestes tombes encara vikingues que estan per estudiar. Deixem l'assentament oriental i nord-occidental. I el que destaca és el de Sandnes. Per què? Perquè en aquest assentament es van localitzar fins a gairebé 500 restes humanes que tornaven a demostrar el mateix. És a dir, han practicat el canibalisme
i han tingut conflicte amb algú, però no sabem amb qui. Si un llegeix les sagues, en principi tot va bé. La vida està molt bé, malgrat fa una mica de fred, no gaire, però fa una mica de fred. Uns es dediquen al tema de conrear la terra, amb el tema del fenc, uns altres es dediquen a treballar el ferro, uns altres es dediquen a treballar la fusta, vull dir que de moment tot bé. Quan arriba l'època freda, és a dir, ja que cauen les primeres neus al setembre, doncs recollim els animals, els portem a les granges i tot bé. Però en aquesta illa, que està al nord de Groenlàndia, ja fa uns anys es va fer un gran descobriment que va canviar tota la història dels vikings. En aquesta illa es va trobar unes runes. Aquí tenim les runes. I la va trobar un caçador el 1823, un caçador inuit. Què són les runes? Les runes poden ser dues coses. Una, uns escrits amb una pedra indicant que tals persones han estat aquí. És a dir, és allò que quan puges un cim, trobes allà una caixeta amb uns papers i poses jo he estat aquí, he pujat al Puigmal, he pujat al... No, aquest ho mateix. I aquí uns vikings van escriure que havien arribat a aquest indret, es calcula que cap a finals del segle XIII. Això és una cosa. També comentar que aquesta runa, aquest tipus de runa, és l'única que s'ha trobat en tot el continent americà. L'única runa vikinga. Però les runes també podien ser altres coses. Quina d'elles? Doncs una mena de tarot. Aquí us he portat unes runes, que si les voleu veure, són unes runes vikingues, que tenen uns símbols i depèn, i a les llences, llavors aquestes runes et diuen doncs quin és el teu present i quin és el teu futur. El passat no, present i futur, perquè als vikings el passat els importava complet. L'únic que volien saber era el present i el futur. Llavors, les runes també podien ser, diguéssim, també es podien utilitzar per això. Això es va sorprendre molt als arqueòlegs, la troballa aquesta, però és que un segle després, aquí a dalt, es va fer una altra troballa important. Les runes es van trobar aquí. I les troballes vikingues es van trobar, uns segles després es van trobar aquí, el 1923, i eren troballes vikingues. I per què va sorprendre això als arqueòlegs? Doncs perquè els vikings es van quedar a 200 quilòmetres del pol nord geogràfic. Aquest lloc mític on només surt el sol una vegada a l'any i només es posa una vegada a l'any. És a dir, que hi ha 6 mesos de foscor i 6 mesos de dia. Un lloc que facis el que facis, sempre et dirigeixes cap al sud. Tiris endavant, tiris enrere, a la teva esquerra, a la teva dreta, sempre et dirigeixes cap al sud. I un lloc que és on coincideix l'eix de rotació de la Terra. Doncs els vikings es van quedar a 200 quilòmetres. I direu, i això és extraordinari? Doncs sí, perquè després dels vikings encara es trigarien 600 anys en superar la seva marca. 600 anys en superar la marca dels vikings quan van arribar a aquesta illa. Amb les noves tecnologies que ja tenien al segle XIX, etc. i segle XX. I a més, que sapigueu que el primer que va trepitjar el Pol Nord ho va fer amb una avioneta. O sigui, encara té més mèrit el dels vikings, que ho van fer amb vaixell. Doncs això també es va sorprendre els arqueòlegs. Qui carai feien a 200 quilòmetres del Pol Nord? Doncs ja veureu que això té a veure amb el canibalisme i amb el que han tingut baralles amb algú. Però després ja encaixarem les peces. Quan van arribar els vikings va haver el que es coneix com el període òptim medieval. És a dir, hi havia un augment de les temperatures i es calcula que era de 2 graus superior a l'actual. És a dir, que fa 1000 anys feia més calor al planeta que no passa res. Moltes vegades a la gent se li omple la boca parlant del canvi climàtic i ha de recordar que canvis climàtics sempre han hagut, inclús abans que existís l'home. El que passa que, si voleu, jo us explico el meu parer, és a dir, el canvi climàtic sempre ha passat, hi ha una fase, són uns 800 anys,
després d'aquesta fase de canvi d'escalfament global ve una de refredament. Què és el que passa? Que nosaltres no som culpables. De cap dels que està aquí, ni dels que està fora, ni dels que està més enllà, són culpables. Cap. Per què? Perquè si nosaltres no existíssim, aquests canvis es produirien igualment. Ara, això sí, que no siguem culpables no vol dir que no siguem responsables, que és diferent. Per què? Doncs perquè aquests períodes d'escalfament a refredament es produeixen cada 800.000 anys i nosaltres, amb les nostres accions, el que hem fet és reduir aquest temps, l'hem reduït a 100 anys i hem convertit un cicle natural en antinatural. És a dir, hem reduït aquest cicle i, per tant, el que estem fent és malbé el planeta d'aquesta manera. És a dir, no deixant que pugui desenvolupar-se de forma natural, com hauria de ser. Per tant, això és que cadascú pensi que no som culpables, però sí responsables. Doncs bé, com dèiem, està en un període climàtic medieval, 2 graus de temperatura superior a l'actual, i aquí ens arriben els Thule, que són els tercer poble en discòrdia que abans hem parlat, que havien compartit territori amb els vikings i amb els Dorse. Els Thule són els creadors de les famoses ulleres de sol, us vaig portar la primera xerrada, les ulleres de sol tradicionals dels Inuit, encara que no estaven ni graduades i portaven vidres. Els Thule van ser els primers que van utilitzar el trineu de gossos i hi ha poques diferències respecte als Inuit actuals. Una de les diferències és que mentre els Thule utilitzaven l'arc i la fletxa, o la llança, els Inuit utilitzen actualment l'escopeta, el fusell. També pescaven com fan els Inuit avui dia, amb l'arpó, fent un forat al mar congelat, això és un mar congelat, aquí està esperant el caçador que surti una foca per capturar-la, pescaven sobre el mar congelat també, i com feien els Thule, anaven en trineu de gossos. I ara us explicaré una anècdota d'aquesta fotografia. Resulta que quan estàs a l'Àrtic, si estàs en una zona aixecada, com jo estava aquí, tu pots veure una foca, nosaltres podem veure una foca a 100 quilòmetres de distància. No sé si veieu aquest puntet negre d'aquí, això no és cap foca, però això està a 75 quilòmetres. I aquestes muntanyes a 200 quilòmetres. I els Inuit, en comptes de 100, 150. A 150 quilòmetres de distància. I estava aquí amb 2 Inuit, aquest és el Jens, i després estava el Brute, i em diuen, ens anem cap allà, que hi ha 3 caçadors, el mar està obert, segurament estaran caçant foques i hi ha una tenda. I jo em miro cap allà i dic, escolta, tu flipes perquè allò tot és blanc. Que no, ja veuràs, se'n va a casa, anem cap allà, ja veuràs. Vam trigar 3 dies en arribar. 3 dies. I quan vam arribar, efectivament, el mar estava obert aquí, mar congelat, mar obert, hi havia 3 caçadors, 1, 2 i 3, aquests 2 són els que m'acompanyaven, estaven esquarterant foques per les acaben de caçar i aquí us prometo que hi havia una tenda. És increïble la capacitat d'adaptació que té aquest poble al seu medi. Brutal. Ara ja quan et diuen anem cap allà, que estic veient una cosa i no sé què, i trigo 3 dies ja m'ho crec. Però aquest dia no m'ho vaig creure. Bé, anem aquí perquè es va fer una gran troballa arqueològica que va afegir una nova peça en aquest puzzle de canibalisme, conflicte amb algú, el fet que estiguessin tan al nord. Aquesta era la peça que realment faltava per encaixar aquest trencaclosques. Illa d'Humanà. Humanà què vol dir? Illa en forma de cor. Per què? Perquè si la sobrevoles amb un helicòpter té forma de cor. Coses curioses a comentar de l'illa d'Humanà abans d'explicar la troballa. Una, que aquí per mi es troba el poble més maco de tota Groenlàndia. Preciós. A més, sobre la muntanya escarpada, molt maco. Segona cosa, que aquí està la casa del Pare Noel. I ara em direu, no, Francesc, la casa del Pare Noel està a Rovaniemi, Finlàndia. Bueno, perquè els finlandesos no se'ns enfadin, ni vosaltres tampoc, els que hàgiu estat, direm que la casa d'hivern del Pare Noel està a Rovaniemi i la casa d'estiu està a Groenlàndia. I em preguntareu, l'heu vist? L'has vist quan has estat allà? Doncs no, perquè aquest home suposo que deu estar tan estressat a l'estiu que se'n va a la platja, se'n va al clima càlid, i què ens ha deixat aquí? Doncs tu te'n vas a la comuna de caçadors, demanes la clau i fas un trekking de 3 hores i arribes a la casa del Pare Noel. I ara
assegurança ja tens les bossetes per deixar la carta perquè quan vingui els Nadals doncs el porti a la carta. Què es va localitzar aquí? El 1972, 2 caçadors inuit van localitzar 8 mòmies, 6 dones i 2 nens, en perfecte estat de conservació i que tenien més de 600 anys. Per què només dones i nens i no pas homes? Perquè en el passat, els Thule, que en aquest cas eren Thule, i els inuit també ho feien, quan es desplaçaven a campaments d'estiu, els homes anaven amb el caiac i les dones anaven amb els nens i la gent gran amb unes embarcacions que es deien umiat i elles les carremaven. Conclusió, es creu que aquest umiat es va enfonsar, van morir les dones i les criatures i van aconseguir, d'una manera o altra, rescatar els caçadors, però ja estaven mortes. Excepte un dels nens, que ara ho explicaré. Anem a veure les mòmies. Em dieu, home, Francesc, vol dir, tampoc el conserva tan bé. També la foto, també és la foto, però mireu el nen. Perfecte estat. Perfecte estat de conservació. 600 anys, més de 600 anys té aquest nen. Què passa amb aquest nen? Doncs resulta que aquest nen va morir a posteriori de la seva mare. M'explico. La seva mare va morir i en aquella època, i fins no fa gaire els inuit, fins fa 75 anys també ho feien, quan un home es queda viudo, al ser caçador no pot dedicar el seu temps al seu fill si és petit. I llavors què feien? Quan moria la mare, posaven el seu fill viu amb la mare. Aquest nen va durar 2 dies més que la seva mare i va acabar morint. De fam, de fred, de tot. Però això és el que feien abans. Això és el que feien abans, era el costum. La supervivència ho marca tot. Ja direu, i per què la importància d'aquesta troballa arqueològica? Doncs perquè aquí es van trobar restes dels vikings. I què feien les restes dels vikings? En una cova on hi havia 6 dones i 2 nens. Què feien? Doncs aquesta és la peça que falta del trencaclosques que cascarà el farem. Encetem ja la darrera part i comentem. Ens arriben els vikings. Període òptim climàtic medieval, com hem dit. 2 graus superior. A partir de 1350 les temperatures comencen a baixar i acabem al 1650, la que es coneix com la petita edat del gel, que va durar fins gairebé al 1900. De fet, si llegiu el diari La Vanguardia, a finals del segle XIX van aparèixer icebergs al port de Barcelona. Llavors, aquí es baixa la temperatura, una mitja de 40-50 graus anuals, i es produeix aquest refredament i això és una de les causes per les quals els vikings van desaparèixer. Comencem a parlar d'aquestes hipòtesis i la primera és aquesta, és a dir, no es van saber adaptar. Van arribar a una època de bonança, les coses es van endurir i no es van saber adaptar. En d'altres coses, perquè era una societat molt conservadora. I al ser una societat tan conservadora, ho van extrapolar a 2 coses importants. Una, la roba. Amb això, a 40 sota 0 no fa res, això és lli. Què fa el lli? I per què no porten roba de pell? Com fan els altres? Doncs no. O sigui, els vikings es van negar a caçar i a pescar, i per tant a obtenir pells. Les pells només les utilitzaven, o sigui, només caçaven i pescaven amb les pells per vendre'ls a Europa, per obtenir fusta i ferro. Llavors, amb això no fa res, nen. Després, aquest barret el parlarem després, en recordeu-vos, és un barret de Borgonya, però això per una part. I per altra, com deia, eren tan conservadors que jo continuo amb els ramats, jo continuo tenint cavalls i gossos, i vaques, i ànecs, i porcs, i tot això. Què va passar? Es van endurir les condicions i es va produir un deteriorament mediambiental. És a dir, en aquestes condicions més fredes, quan els animals anaven a pasturar, no donava temps a l'any següent de regenerar aquestes pastures. I els animals es van començar a morir. I els últims que van aguantar van ser les ovelles. A més, en els primers assentaments vikings es van trobar uns insectes que estaven als estables. En els darrers jaciments vikings localitzats
aquests insectes estaven dins de les cases dels propis vikings. Què vol dir això? Que van començar a passar tan fred que van posar els animals i es van ficar dins de la casa, perquè animals i persones no passessin fred. Doncs bé, el deteriorament mediambiental va portar a l'exterminació dels animals. Quan se'ls van morir tots els animals, què va succeir? Que van començar a menjar-se els uns als altres. Van començar a practicar el canibalisme. I quan ja es van cansar de practicar el canibalisme, què és el que van fer? Ara sí, anem a caçar i a pescar. Ja era hora. Carai! Doncs van començar a caçar i a pescar i aquest és el motiu pel qual van pujar cap al nord i van arribar fins a 200 quilòmetres del pol nord geogràfic. Per què? Perquè seguien la migració dels animals. I per això van abandonar els seus assentaments per anar 2.000 quilòmetres més al nord a la recerca d'animals per poder-los caçar i alimentar-se i també vestir-se. Altre tema. Europa. Europa diu, prou, ja estem cansats de perdre diners amb el comerç amb Groenlàndia. Us deixem d'enviar fusta i ferro. Horrorós. Per què? Ja en tinc fusta i ferro, com reconstrueixo les cases, com em faig les eines. Què va passar? Doncs que van començar a agafar les fustes dels vaixells. Van utilitzar totes les fustes dels vaixells per arreglar les cases i per les llars de foc i es van quedar sense vaixells. I es van quedar atrapats per sempre a Groenlàndia. Una trampa mortal. No van poder sortir de Groenlàndia, a més. Quan els vikings van pujar cap amunt a la recerca d'animals per caçar-los i pescar-los, es van trobar amb els Dorset i amb els Thule que estaven vivint tranquil·lament al nord de Groenlàndia i aquí van entrar en conflicte. Aquest és el motiu pel qual en la tomba de les mòmies que es van localitzar, d'aquestes 8 mòmies, van trobar restes dels vikings que els propis Thule els havien trobat. Bona part d'aquests Thule van exterminar els propis vikings. I finalment, l'altra teoria, ara la repassarem, també diu que pirates germànics o anglosaxons van arribar a Groenlàndia i van exterminar a part de la població nòrdica i també ho van fer els baleners bascos, perquè en aquella època el barret aquell que us he ensenyat, que és el barret de Borgonya, només els portaven els francesos i els bascos. Els francesos mai van trepitjar en aquella època a l'Àrtic, els bascos sí. Per tant, els bascos van poder també ajudar a exterminar aquests nòrdics. Conclusió, el canvi climàtic, és a dir, d'un òptim climàtic medieval a una edat del gel. El deteriorament mediambiental, una societat conservadora, s'acaba el comerç amb Europa i conflictes amb els Thule, amb els Dorset, amb els propis pirates i amb els biscaïns són totes les hipòtesis que a dia d'avui tenim que intenten justificar el per què van desaparèixer els vikings. Quan es calcula que van desaparèixer els vikings? A l'assentament occidental, el que estava més al nord, cap al 1350. A l'assentament oriental, el que estava més cap al sud, es calcula que cap al 1420, és a dir, uns 12 anys després de la boda que es van registrar i que és la darrera notícia que he dit abans que es té de la colònia nòrdica a Groenlàndia. El 1576 ens arriba aquest senyor, un navegador anglès, Martin Frobisher, i aquest senyor diu, nois, aquí a Groenlàndia no queden vikings. Només estan ja els Inuit. Els Thule evolucionen i es converteixen en Inuit, els Dorset desapareixen, molt probablement perquè els Thule se'ls acaben carregant, i aquest ja confirma que els vikings han desaparegut. Poc temps després, un altre navegador, també anglosaxó, el John Davis, arriba a Groenlàndia i diu, nois, confirmo el que ha dit en Martin Frobisher. Els nòrdics han desaparegut de Groenlàndia. Ja no cal que es busquem. Una altra anècdota, ara sobretot que s'ha posat molt de moda, ara no veureu per què, el John Davis, a més, va enregistrar una cosa. Algú sabria dir on va néixer el futbol? No?
Anglaterra, doncs anem a tirar una altra mita per acabar la xerrada. El futbol va néixer a Groenlàndia. Aquest senyor, el 1586, va enregistrar que els seus homes van baixar del vaixell i es van posar a jugar amb els inuit que estaven jugant amb una bufeta de foca inflada i li anaven donant cops de peu i anaven darrere la pilota. Està clar que no parlava ni de Mourinhos, ni de Guardioles, ni de Ronaldos, ni de Messis. Però això és el més similar enregistrat que es té del futbol. Ja per acabar, el 1721 ens arriba aquest senyor, un missioner de Noruega. Aquest senyor va arribar a Groenlàndia, en aquesta data, va ser la segona colonització de la illa després dels vikings, és a dir, després que desapareixessin gairebé 300 anys després, i aquest senyor, ell era protestant. I els vikings, ja sabeu, eren cristians catòlics, perquè en aquella època encara no existia el protestantisme, va arribar després. Doncs ell el que volia era agafar els descendents dels vikings, és a dir, si hi havia hagut mestissatge, i passar-los de catòlics a protestants. Però va arribar aquí i es va donar compte que no havia hagut cap mestissatge, no havia hagut cap descendent, i els únics que acabaven eren els pobres inuits que estaven allà, i el que va fer ell és cristianitzar-los. Va cristianitzar a la població autòctona. Per acabar la xerrada, diverses reflexions. Aquesta història que us he explicat ve a demostrar que els vikings tenien un amor per les paraules a través dels seus escrits medievals, a través de les seves sagues, que us recomano que són realment extraordinàries. També aquesta història demostra que aquest poble va anar a Groenlàndia pacíficament per evolucionar i per poder-se desenvolupar com a cultura nòrdica a Groenlàndia. Però sobretot, si aquesta història algo demostra, és que els únics que realment estan preparats per viure a Groenlàndia són els inuit i no pas els europeus. Moltes gràcies. Em sembla que durant la xerrada has dit que ens diries qui havia sigut els primers que havia fet els iglús. Els primers iglús. Els dos, És que ho has dit? Sí. És que m'ho ha passat. Perdoneu. Bé, si algú vol fer alguna pregunta... No dieu que no teniu preguntes, no m'ho crec, No m'ho crec, A veure, qui s'anima? Sempre, el primer sempre és el que costa més. Mira. Sí, home, sí, que si no ens entra... Has parlat del genocidi d'Amèrica, fet pels espanyols i és fet pels castellans. A veure, sí, perquè en aquella època era Castella, era el reino de Castilla, cert, però també et diré una cosa. Amèrica no es coneixen com els castellans, sinó que es coneixen com els espanyols. Això també és cert, però sí. De totes maneres, a veure, ja entraríem en la història. Els primers que van arribar eren castellans, però el genocidi va durar 300 anys. I després ja van ser espanyols. Però sí, és cert, van ser primer els castellans i després els espanyols. I el genocidi no va ser, aquests 90 milions de persones no va ser només, diguéssim, que es van matar, sinó que també es van poder matar d'una forma indirecta, és a dir, portant-los les malalties. Perquè molts d'ells van morir de malalties. Inclús hi ha un, no sé si l'heu sentit parlar, hi ha un cas de la ciutat de Teotihuacán, Mèxic, que quan van arribar els castellans, en aquell moment, de la mà d'Hernán Cortés, doncs resulta que aquella població tenia 200.000 habitants. Molt bé, 200.000 habitants. I quan van sentir que venien Hernán Cortés i els seus homes, abans que arribessin a la ciutat, es van suïcidar tots. Tots, els 200.000.
un passatge a Hernán Cortés que quan arriba allà es queda parat perquè clar, es troba tots els cossos morts, tots, i s'havien suïcidat. És a dir, abans de sotmetre's als castellans van preferir suïcidar-se. Sí? Hola. Francesc, jo crec que amb aquesta conferència d'avui, la xerrada, jo en tinc per acabar l'any, segur, per anar digerint així. Fantàstica, felicito. Moltes gràcies. A veure, jo penso, tot el que has explicat dels vikings així catòlics, potser, no sé, ara si n'hi hagués algun s'haurien de fer missioners i venien aquí a convertir-se, perquè, clar, potser ho eren més ells que actualment ara nosaltres, no?, de catòlics. I després, una cosa que potser serà per la propera conferència, que espero que tornis a venir, m'agrada molt. Gràcies. Saber de la Groenlàndia actual, perquè no sé, estaven en curs d'assolir la independència, no? A veure, vaig a fer... Jo diria que el que no s'ha fet mai, és broma, però en un minut us explicaré la història de Groenlàndia. Ens havíem quedat en 1721, no? Amb aquest senyor, el Hans Egede, que ens arriba allà. Molt bé. S'estableix, Groenlàndia passa a ser una colònia de Noruega sueca, perquè en aquella època Dinamarca, Noruega i Suècia estaven unides, amb un regne, el regne de Kalmar. Llavors, a principis del segle XX, aquests tres regnes es separen, s'independitzen, llavors Noruega i Dinamarca comencen a lluitar per Groenlàndia i el 1933, davant del Tribunal Internacional de l'Haia, es disputen els dos països al territori groenlandès i al final guanya Dinamarca. Per tant, a partir del 1933, Groenlàndia passa a ser una colònia danesa. El 1953, amb la nova Constitució danesa, Groenlàndia passa a ser una província de Dinamarca. El 1979, Groenlàndia es converteix en el primer govern autònom indígena a la història de la humanitat, passa a anomenar-se Kalaalleq Nunaat, que significa terra dels groenlandesos. El 1982, i ho sento, tenim alguns periodistes que són molt dolents, tenim uns polítics que molts d'ells són molt dolents perquè cap d'ells explica el que jo us explicaré ara. Si el Regne Unit ha pogut fer el seu famós referèndum per sortir-se de la Unió Europea, per tant, el Brexit, és perquè té un precedent, si no, no l'hagués pogut fer. I aquest precedent és Groenlàndia. Perquè Groenlàndia el 1982 va fer un referèndum per si sortien de la Unió Europea perquè s'havien ficat per Dinamarca o bé es quedaven i van votar en sortir, perquè estem cansats que tots vinguin aquí a pescar les nostres aigües, que no ens deixin res de diners i a sobre tinguem que pagar impostos. Això es va fer efectiu el 1985 i Groenlàndia des de llavors és, a dia d'avui, l'únic país que s'ha sortit voluntàriament de la Unió Europea. I ara tots els membres de la Unió Europea, incloent Espanya, quan van a pescar el territori groenlandès, paguen una llicència de pesca. Bé, a partir d'aquí, Groenlàndia comença a negociar la seva independència, comença a parlar amb el govern danès i al final, el 25 de novembre de l'any 2008, Groenlàndia fa un referèndum. Voleu ser un autogovern i obrir les portes cap a la independència? Sí o no? Vota el 76% de la població i el 75% diu volem un autogovern i volem obrir les portes de la independència. A partir del 21 de juny del 2009 ja entra en vigència Groenlàndia com un autogovern i signa la seva independència de forma simbòlica pel 21 de juny del 2021. És a dir, quan es celebri el 300 aniversari de l'arribada d'aquest senyor a la Índia. Si em pregunteu, Groenlàndia serà independent el 21 de juny del 2021? No ho sé, jo crec que no. Però està a les seves mans. Pot ser abans o després. Jo diria que més bé després. Però sí que és cert que Groenlàndia, en pocs anys, serà el primer país indígena que a l'edat moderna aconsegueixi independitzar-se d'aquesta manera. Crec que no ha sigut un minut, però ha sigut tres. El què? Els danesos practiquen la democràcia. Sí. Cosa que no... Ja. Segons quins països. A veure, primer de tot jo agrair l'excel·lència de la conferència perquè penso que no hi ha
no hi ha cap dubte. I després recordar que des que tenim la pàgina web es graven amb autorització dels conferenciants les conferències. Aquesta també estarà penjada. Jo us ho dic perquè jo almenys personalment me la tornaré a escoltar perquè amb la profusió d'informació que ha donat penso que és per ressentir-la i ressentir-la. I així també ens habituem a aprofitar aquest avantatge que ens dona la web. Jo, felicitats perquè trobo que ha estat excel·lent. Gràcies. Més preguntes? No? No teniu més preguntes? Sí. El grau d'alfabetització d'aquesta gent. Dels Inuit? Sí, no, dels vikings. Quan van anar cap allà, parles de les sagues i de tal, i que llegien, no sé què, però i que escrivien, exacte. Quin era el seu grau d'alfabetització? Vale, a veure, sí. Potser això de la manera d'enfocar una forma com molt generalitzada. Sí, a veure, com... És que això lliga bastant, perquè tu parlaves de la sèrie Vikings. Sí. I te'ls miris tu, te'ls miris. Sembla que els vídeos il·lustrats eren els anglesos i eren els francesos. Sí. I aquells eren salvatges. Sí. I la sèrie està molt bé, jo la segueixo. Sí. Però, independentment, el que diu en Pep té raó. Quin nivell realment tenien? Perquè, clar, sempre ens els pinten que parlen amb les pedres, que adoren els troncs, que se'n van a parlar per les muntanyes a parlar amb els seus... Els islandesos ho continuen fent, ara us ho explicaré. Sí, a veure, primer, ja que comentar una cosa, la història Ragnar Lodbrok, que és el dels vikings, aquest comandant viking, aquest rei viking, que va ser rei viking, no surt, o de moment no surt, no sé si sortirà, res de sagues, perquè les sagues d'ells es van escriure a posteriori. El que jo deia, que es van escriure a posteriori. Ja direu, bé, i com van aprendre els vikings o qui escrivia, no? Doncs, com a qualsevol societat medieval, hi havia els monjos, que eren els que tenien el poder de l'escriptura i del llegir, i després estava la població. Doncs, en el cas dels vikings, tenim el mateix cas, és a dir, van haver-hi una sèrie de persones il·lustrades, que no eren monjos, i que escrivien amb la seva llengua. D'acord? Diguéssim que, per exemple, en aquesta, el més proper a aquest tipus de persones podria ser, encara que ell no surt escrivint, podria ser, per exemple, el Floki. De totes maneres, sempre s'ha dit que els vikings van començar a escriure les seves sagues a partir de 2 punts. Punt número 1. Quan van començar a conquerir altres territoris i van veure que la gent escrivia i llegia. Perquè mentre estaven al seu territori això no ho sabien més. En el moment que van veure que la gent escrivia llibres i que els llegia, llavors és quan ells van començar a pensar que ells havien de fer el mateix. I després, quan els vikings van arribar a Islàndia, es van trobar un monestir de monjos irlandesos. I es creu que aquests monjos irlandesos van començar a ensenyar als propis vikings a escriure amb la seva llengua. De fet, les sagues que ens han arribat a nostres dies, que estan més completes, són les que es van escriure a Islàndia sobre la saga dels islandesos, la saga dels groenlandesos, la saga d'Erik el Beneït i la saga de Gunnlod, és a dir, des d'Islàndia. Per tant, aquestes són les dues teories que es té, del per què van començar a llegir i a escriure. Però en la sèrie Vikings encara no ho havien fet, perquè el que nosaltres estem veient és tot just ja quan comencen a arribar a Anglaterra, quan arriben a França, etc. I el que has comentat dels trolls i d'això, vull comentar, encara que no vagi al cas, però perquè veieu, actualment, si voleu veure autèntics vikings, heu d'anar a Islàndia. Ja estan encara els autèntics vikings. A Noruega, Suècia i Dinamarca s'ha perdut bastant. Però a Islàndia estan els autèntics vikings. I són tan autèntics que tenen un departament d'arqueologia de trolls.
I quan han de construir un pont o una carretera, demanen aquest, i no va en broma, demanen a aquest departament d'arqueologia que analitzi la zona i si estan interferint en una població d'elfos o trolls, ja no construeixen el pont o no continuen amb la carretera. En sèrio, Vull dir, han arribat fins a aquest punt de creure en aquestes coses. I de fet, per exemple, ara que estem als Nadals, ells no tenen el Pare Noel, ells tenen els trolls noels. Tenen 13 trolls, més la mare, el pare i el gat. I a més, es poden comprar. Tens uns quilos i es poden comprar. Llavors, a partir del dia 12, és a dir, ja, això va ser la setmana passada, a partir del dia 12 hi ha un troll. El troll número 1 al dia 12, el troll número 2, i llavors se'ls van col·locant per dia, fins que arriba al dia 25 i posen el darrer troll. Perquè dins d'aquesta tradició, pare i mare i el gat es poden posar quan vulguis. Llavors, cada un d'aquests trolls té el seu ofici, té les seves peculiaritats, les seves propietats o els seus poders màgics, com vulgueu. I és curiós això, que part del tema dels vikings ha continuat fins avui dia. I si aneu a la catedral de Reykjavik, el primer que us trobareu a l'entrada és l'enorme estàtua dedicada a Leif Erikson, per exemple. Més preguntes? Ja us ha quedat tot clar? Aquestes sagues, amb quin idioma es van escriure i com s'han traduït? En la llengua vikinga, en la llengua nòrdica, i després s'ha traduït a diversos idiomes, entre ells el teniu en català i en castellà. No, aquesta llengua ja s'ha perdut, és una llengua morta, però al igual com, per exemple, la llengua copta, que és una llengua que parlaven els egipcis, que també és una llengua morta, però que van ser capaços de transcriure-la, doncs el mateix ha passat amb els nòrdics. És a dir, la llengua que parlen avui dia els islandesos es creu que és el més proper a el que parlaven els vikings, però no és igual. No és igual. I per suposat els islandesos no utilitzaven els símbols aquests que utilitzen els vikings, perquè això és com una mena d'alfabet. Quin tipus d'escriptura utilitzaven? Això, aquí. Aquesta. Sí, després ho podeu veure. Això són símbols que representen idees o imatges. Una mica iconografia. Més preguntes? Ja està? Ens ha quedat clar? Bé, doncs un aplaudim. Com ja estem al costat de les festes, doncs, si em permeteu, us felicitaré als Nadals amb inuit. I després us faig la traducció al català, perquè ningú us perd. Julimi pis hoalit, és a dir, que tingueu un bon Nadal. Uktotax mislu pis hoalit, que tingueu un bon any. Cuyen a suar. Moltes gràcies. Tacús, fins la propera. Molt bé. Bones festes a tothom i ens retrobarem el 10 de gener. Ens trobarem al carrer, però a l'aula en el centre parroquial. Ja haureu rebut aquests dies una carta on hi ha el calendari del trimestre i que la primera xerrada es fa en el centre parroquial.